Hola, bon dia. Avui fem la lliçó 70, que diu així: la meva salvació ve de mi. Tota temptació no és més que una variant de la tentació bàsica de no creure la idea d'avui, o sigui, de no creure que la meva salvació ve de mi i que jo sóc el fill de Déu. La salvació sembla venir de qualsevol part excepte de tu. El mateix es pot dir de l'origen de la culpa. Tu no creus que la culpa i la salvació estiguin a la teva ment i només a la teva ment. Quan t'adonis de que la culpa és només una invenció de la ment, t'adonaràs també de que la culpa i la salvació han de trobar-se en el mateix lloc. Quan entenguis això, et salves. L'aparent cost d'acceptar la idea d'avui és el següent. Significa que res extern a tu pot salvar-te, ni res extern a tu pot brindar-te pau. Repetirem això, Res extern a tu pot salvar-te, ni res extern a tu pot brindar-te pau. Significa també que res extern a tu pot fer-te mal, pertorbar la teva pau o disgustar-te de cap manera. La idea d'avui et posa a càrrec de l'univers, on et correspon estar per raó d'allò que ets. Aquest no és un paper que es pugui acceptar parcialment, i segurament hauràs començat a adonar-te de que acceptar-lo és la salvació. És probable, no obstant, que encara no estigui clar per tu per quina raó reconèixer que la culpa està a la teva ment porta així mateix a adonar-te de que la salvació també està allà. Déu no hauria posat el remei per l'enfermetat on no et pogués servir de res. Déu no hauria posat el remei per l'enfermetat on no et pogués servir de res. Així és com funciona la teva ment, però no la seva. Ell vol que sanis, i per això manté la font de la curació allà on hi ha necessitat de curació. Tu has tractat de fer justament el contrari, intentant, per tots els mitjans, no importa quan distorsionats o extravagants fossin, separar la curació de l'enfermetat a la que estava destinada, conservant d'aquesta manera l'enfermetat. El teu propòsit ha sigut assegurar-te de que la curació no tingués lloc. El propòsit de Déu ha sigut assegurar-se de que sí que el tingués. La nostra pràctica d'avui consisteix en adonar-nos de que la voluntat de Déu i la nostra coincideixen completament amb això. Déu vol que sanem i nosaltres no volem realment estar malalts, doncs això no ens fa feliços. A l'acceptar la idea d'avui, per tant, estem en realitat d'acord amb Déu. Ell no vol que estiguem malalts. Nosaltres tampoc. Ell vol que ens curem. Nosaltres també. Avui estem preparats ja per a 2 sessions de pràctica llargues, cadascuna de les quals ha de tenir una durada de 10 a 15 minuts. Deixarem, no obstant, que siguis tu qui decideixi quan dur-les a terme. Quan vol dir en quin moment. Seguirem aquesta norma en diverses de les lliçons successives, perquè una vegada més seria millor que decidissis a l'avançada la millor hora per dur a terme cadascuna de les sessions de pràctica i que després ho fessis el més fidelment possible a l'horari establert. Comença aquestes sessions de pràctica repetint la idea d'avui, afegint una afirmació en la que es vegi expressat
el teu reconeixement de que la salvació no procedeix de res extern a tu. Podries, per exemple, dir el següent: la meva salvació procedeix de mi, no pot procedir de cap altre lloc. Dedica després diversos minuts, amb els ulls tancats, a revisar algunes de les fonts externes en les que en el passat vas buscar la salvació. En altra gent, en possessions, en situacions i aconteixements, en cursos de creixement personal i en conceptes de tu mateix que vas intentar convertir en realitat. Reconeix que la salvació no es troba en res d'això i diga't a tu mateix: la meva salvació no pot procedir de cap d'aquestes coses. La meva salvació procedeix de mi i només de mi. Tractarem ara novament d'arribar a la llum en tu, que és on realment es troba la teva salvació. No pots trobar-la en els núvols que rodegen la llum, i és allà on l'has estat buscant. No està allà. Està més enllà dels núvols, en la llum que es troba darrere dels núvols. Recorda que els has de travessar abans de poder arribar a la llum. Però recorda també que mai vas trobar res que durés o que realment volguessis en els tapissos de núvols que t'imaginaves. Donat que totes les il·lusions de salvació t'han fallat, segurament no voldràs quedar-te en els núvols buscant en va ídols falsos quan et seria tan fàcil arribar fins a la llum de la veritable salvació. Tracta d'anar més enllà dels núvols utilitzant qualsevol mitjà que t'hi atraigui. Si et resulta útil, pensa que t'estic portant de la mà. Ens està parlant Jesús i ens diu: si et resulta útil, pensa que t'estic portant de la mà i que t'estic guiant. I t'asseguro que això no serà una vana fantasia. Per les sessions de pràctica curtes i freqüents d'avui, recorda de tu mateix que la salvació procedeix de tu i que res, tret dels teus propis pensaments, pot impedir el teu progrés. Estàs lliure de tota interferència externa. Estàs a càrrec de la teva salvació. Estàs a càrrec de la salvació del món. Digues llavors: la meva salvació procedeix de mi. No hi ha res extern a mi que em pugui detenir, que em pugui aturar. En mi es troba la meva pròpia salvació i la del món. Que bonica la lliçó d'avui. La meva salvació ve de mi. Per tant, no cal que busquem ni més mestres, ni més gurús, ni més creixements personals. Tot està a la nostra ment. Ens diu el Kenneth: la veritat és que la salvació només pot venir de la meva ment, donat que l'esclavitud de l'ego també només pot venir de la meva ment. I una cosa que ens remarca és que el propòsit del sistema de pensament de l'ego és mantenir el problema allunyat de la resposta. Per això sempre fa preguntes que no tenen resposta, que són impossibles de resoldre. L'ego fabrica la culpa com una defensa contra la salvació, que és l'acceptació de l'expiació, que està en les nostres ments rectes. Ens diu que agafem el problema de la culpa i que el projectem sobre algú més, i així el nostre problema de culpa és ara culpa d'alguna altra persona, no nostra. I així ens passem la resta de la nostra vida, com a individus i com a societat, intentant resoldre el problema mental
de la culpa que és percebuda fora de nosaltres. Tractem d'aliviar el dolor mitjançant la conducta externa. Malgrat que en tot moment el veritable problema, que és la nostra elecció de ser un individu especial i culpable i sentir-nos separats de Déu, queda enterrat de manera segura per l'estratègia defensiva de l'ego. I això és un cercle viciós que es va retroalimentant i del qual no sortim. Hi ha una cosa important en aquesta lliçó, i és que és molt taxatiu, i diu: res extern a tu pot salvar-te, ni res extern a tu pot brindar-te pau. I això inclou el curs de miracles, el seu autor i Déu. No hi ha res ni ningú extern que pugui salvar-nos. Aquí s'acaben tots els gurús en l'expressió popularitzada d'aquesta pràctica oriental. És només el poder d'escollir de la nostra ment que pot aportar-nos la salvació i la pau. És escollir la ment recta, novament. És escollir deixar l'ego i identificar-nos amb la ment de l'esperit, amb la ment correcta. Si això és cert, que res, només tu, la teva ment et pot salvar, també és veritat que no hi ha res que estigui fora de nosaltres que ens pugui fer mal, ni que ens pugui ajudar, ni que ens pugui fer mal ni fer perdre la pau. Doncs és molt simple, tot està aquí. És el que ens ve a dir. Deixa de buscar fora perquè tot està aquí. També ens recorda, clar, això ens posa a càrrec de l'univers que hem creat, no? I ens recorda que el perdó funciona o en tot moment o no funciona. Aquest curs és una cosa, com hem dit, és una idea de o tot o res. O tot funciona o res funciona, no funciona una miqueta. Un no pot estar embarassat una miqueta, veritat? Doncs això és igual, no pots perdonar una miqueta. O perdones totalment o no estàs perdonant. Aquí hi ha un moment en la lliçó que ens parla de que igual, de la mateixa manera que no reconeixes que la ment està a la teva... que la culpa està a la teva ment, tampoc t'atreveixes a veure, no saps veure que la salvació està també a la teva ment. I diu, Déu no hauria posat el remei per l'enfermetat on tu no et pogués servir de res. I aquí el Kenneth ens remarca que Déu no té un pla en resposta a la separació i tampoc crea l'Esperit Sant i l'ubica a les nostres ments. Jesús acaba de dir-nos que no hi ha res extern que pugui salvar-nos. I sembla que aquí ens digui que Déu ens salva. I així, si fos així, Déu seria un ésser dualista, que és extern a aquell, no? Aquí Jesús utilitza el llenguatge dualista perquè és un llenguatge amb el que nosaltres ens podem identificar, ja que ens és familiar. Doncs està parlant una mica amb un llenguatge metafòric, perquè Déu no té res a veure amb les coses d'aquest món. Així, Jesús utilitza el marc de referència de l'ego per expressar les seves ensenyances. El reflexe de la no dualitat és allò que en última instància ens conduirà a la no dualitat. Quan dèiem això, de que Déu no hauria posat el remei per l'enfermetat on no et pogués servir de res, que així és com funciona la nostra ment però no la de Déu, en altres paraules ens està dient que les nostres ments han separat el problema de la solució. I per sort, Déu pensa d'una altra manera i el record del seu amor ens permet portar el problema, projectat des de la ment, de tornar de la solució que també està a la ment.
El problema genera la ment i el projectem fora i el veiem al món, però s'ha generat a la ment. Per tant, la solució al problema també ha de venir de la ment, és el que ens està dient. Doncs, novament ens diu que la solució resideix en canviar de mentalitat respecte al sistema de pensament de l'ego. Hi ha una cita del text del capítol 21 que diu: no tractis, per tant, de canviar el món, sinó escull més aviat canviar la teva manera de pensar respecte al món. Per tant, un curs de miracles tracta sobre aquest canvi de la nostra ment, de la nostra manera de pensar. I més endavant a la lliçó, Jesús ens està intentant convèncer de que aferrar-nos als ressentiments no ens fa infeliços, no? I que per això tractem de passar més enllà dels núvols i tractem de creuar les il·lusions. És només creuant a través de les il·lusions que podrem arribar a la llum. I és només veient les il·lusions que podrem portar-les a través del perdó i traspassar-les, no? Llavors recordeu, avui ja són 2 sessions de pràctica llargues, de 10-15 minuts cada una, repetint la idea d'avui i afegint una afirmació. O sigui, la idea d'avui recordeu que és: la meva salvació ve de mi. Repeteixo la idea d'avui i podria afegir-hi coses com, per exemple, la meva salvació procedeix de mi, no pot procedir d'enlloc més. Revisa aquestes idees, revisa les fonts externes d'on has cregut que et venia la salvació, de que et sentiries millor si feies tal curs, o si feies un retiro de tal cosa, o mira a veure d'on has buscat la salvació, amb una parella que t'estimés, sent la millor filla del món pels teus pares. Revisa. I reconeix que la salvació no es troba en res de tot això i digue-te a tu mateix: la meva salvació no pot procedir de ninguna d'aquestes coses. La meva salvació només ve de mi, exclusivament de mi. I en les sessions de pràctica més curta, recorda, també, de que has de travessar aquests núvols i pots visualitzar a Jesús donant-te la mà i travessant tots aquests núvols de pensaments que et volen tentar, creient que la salvació està a algun lloc fora de tu, que està en qualsevol lloc menys amb tu. I amb Jesús de la mà arribes a aquest lloc de llum on hi ha la salvació, on hi ha la llum que ets, on hi ha el record ple de que ets el fill de Déu, de que Déu t'ha fet a similitud seva, de que l'amor t'ha creat plenament amor, de que ho ets tot. Doncs bé, us deixo amb aquesta lliçó i ens veiem demà amb la lliçó 71. Que tingueu un bon dia i una feliç pràctica. Fins demà. Adeu.